Per ordre del senyor alcalde, els fa saber que es donen per començades les festes del setembre de 2015 i que isca el poble al carrer. Valentí, a mi me tremolen les cames. Això que és per l'altura o pel martiri que t'has fet antes de pujar? M'imagino que per les dues coses. Avant, venga. Hem baixat des de l'ermita amb tradicional devoció i a la Mare de Déu de Gràcia... Palto, això per mi. Vull demanar-li jo que me lleve el tremolor de les cames i m'ajude a començar els de prego. Conxita, ja que la Mare de Déu de Gràcia és la protagonista de la festa, vos es comencem dedicant-li a ella este pregó? Claro que sí. I jo, en lo que mos ha passat a mi, jo crec que podem estar molt contents. I vaig a dir-li a la Mare de Déu, que bonic com mos ho has arreglat, Mare de Déu de Gracieta, mos has enviat un arruixonet per donar-vos a la festa fresqueta. Mare de Déu de Gràcia, des de que eixes de l'ermita bonica i escultural... Que contenta vas ballant els muscles desportadors que et baixen a Vila-real. Afortunadament crec que la Mare de Déu mos ha tirat un cable, ha plogut, s'ha pogut fer tot, que fa 100 anys va néixer una associació en el poble el dia els 13. La Junta de Festa el que vam considerar és que un centenari no se fa tots els dies i que millor que la crida a la festa d'aquest any la fera gent dels 13. Soc Conxita Manzanet Bustos, perteneix als 13. Bueno, soc Valentín Nostrort i Herrero, la pilla de ma mare sempre el porta també amb molt orgull. I la gent que no mos siga del poble, que no mos pugui conèixer, doncs nosaltres perteneixem pràcticament tota una vida al grup de teatre dels 13. I si te dic que el prego el vas llegir fa una setmana, doncs tampoc t'assombraràs, tu precisament no t'assombraràs. I que a més després, avui m'han corregit algunes coses, doncs tampoc t'assombraràs. Però bueno, els 13 som aixina. Jo quan vaig escriure el prego, pues jo no sabia que anava a ploure avui. Entonces vi tenia que arreglar una coseta com que ha plogut. És veritat o és mentira? Pues bueno, veritat, veritat. Estrets improvisem. Ja veuré qui te dona la contrària, tu. I damunt d'un escenari més encara. Bé, acabem esta crida festera recordant a tota la població. Des del més jove al més major, tant veïns com visitants. Estos dos actors dels 13 desitgem que visqueu en pau la festa. Que la Mare de Déu de Gràcia ens empare. Que isquen els bous ben valents. I les vaquilles valentes. Que visquen els vilarrealencs. I les vilarrealenques. Visca la Mare de Déu de Gràcia. Visca. Visca Vila-real. Visca. Molt bones festes. A continuació, la reina ens dirà unes paraules. Senyor alcalde, autoritats, Junta de Festes, Dames de la Ciutat 2015, vilarrealencs i vilarrealenques, pobles veïns, bona nit a tots. Com cada any, l'estiu va preparant-se a poc a poc per a rebre la nostra patrona, organitzant molts actes, preparant i engalanant els carrers de la ciutat, amb esdeveniments esportius fins a arribar al dia d'avui. Per fi hem rebut amb els braços ben oberts a la nostra patrona, perquè les festes en el seu honor ja són ací. Aquestes festes que tant estàvem esperant. Ja està ací la Mare de Déu de Gràcia. I com a reina de les festes d'aquest any, vull animar-vos a gaudir d'aquests dies especials que ara encetem, com ho vaig fer al mes de maig. Les festes són per als ciutadans i sense vosaltres no tindrien cap sentit. Vosaltres sou el poble, sou qui feu gran aquesta ciutat. Al costat de tots vosaltres, la meva cor d'honor i jo tractarem també de donar-li color i vida a la festa. Així que oblideu tot el dolor durant aquesta setmana i passeu-lo en gran i sobretot amb coneixement.
Visca Vila-real i visca la Mare de Déu de Gràcia. Ara els pregoners li donaran a la reina la clau de la festa. Aquesta clau simbolitza que no perds mai aquesta il·lusió i aquesta sonrisa i pensa sempre que la clau de la festa que no decaiga, que Vila-real ha de ser diferent a tots. Per a finalitzar, el senyor alcalde ens donarà a les dues persones que han fet aquest magnífic pregó un xicotet detall commemoratiu.